Som-hi! Pla d'Acció Municipal 2023-2027. Audiència pública. El Pla d'Acció Municipal és cosa de tothom. Eix 1. Per unes franqueses plural, transparent i democràtica. Avancem per fer de l'Ajuntament de les Franqueses una administració més transparent i propera a la ciutadania. Perquè la transparència és un instrument necessari per controlar i avaluar la feina en l'àmbit públic. Què hem fet? Hem activat una plataforma de participació ciutadana on es poden consultar tots els processos i interactuar directament en els projectes oberts. Ja es pot consultar l'agenda de l'alcalde, dels regidors i de les regidores i dels càrrecs de confiança. El Servei d'Atenció a la Ciutadania ha posat en marxa un punt d'acompanyament per facilitar els tràmits amb l'administració. I què farem? Estem treballant en el registre únic d'entitats i en facilitarem els tràmits per la concessió de subvencions i per la cessió d'infraestructures i equipaments municipals. També estem elaborant un pla en matèria de transparència, accés a la informació i bon govern, incorporant el sistema d'integritat institucional.